Avui, per acompanyar aquestes escarxofes, que sempre són tan complicades de maridar, però amb aquest plat tan bonic i tan original que ens han preparat avui, us portem un vinet negre, un vinet negre del Montsant, que en aquest cas, si fa uns dies us presentàvem el Can Blau de la mateixa bodega, avui us presentem el germanet petit, que és el blau. Diferències amb el Can? Doncs podríem dir que bàsicament és el temps de fusta i les varietats. Aquest vi és, com us comentava, un vi del Montsant, elaborat de garnatxa negra, samsó i sirà. Què ens aporta aquest vi? Doncs aquest vi ens aportarà un punt de frescor i espècies molt interessant. A més, lligat amb un punt mineral final, que notarem en boca, que realment serà el que ens acabarà lligant amb aquest plat tan curiós i tan divertit. Creiem que realment encaixa bé amb aquestes escarxofes, en primer lloc per l'acidesa del vi i en segon perquè és un vi que ens permetrà prendre'ns-el sobre els 15 graus de temperatura, una temperatura que lligarà molt bé amb aquest abocat, amb aquest punt de llima i, com no, el roquefort i aquests aromes al roquefort realment amb un vi negre sempre ens passaran molt millor en boca. Realment el que ens ajudarà serà a netejar tots aquests sabors i donar-nos un punt fresc, un punt de fruita vermella, però sobretot amb un puntet especiat i mineral que caracteritza molt aquest vi. També comentar-vos que és un vi que en boca és molt envolvent, a part de ser fresc, que principalment és la seva característica, també és un vi molt envolvent i un vi que realment ens donarà una explosió de fruita molt interessant en boca. És un vinet que només passa 4 o 5 mesos en fusta, amb el que realment percebrem per sobre de tot el que és aquesta fruita i aquesta espècie i aquesta mineralitat. Bé, així a nivell de detall, comentar-vos que pertany aquí darrere a la família Gil, que és una família que ha fet alguns projectes, sobretot a Jumilla, amb un altre vi que ja hem presentat, que es diu Juan Gil, i que realment és una bodega petita, però una bodega que està traient al mercat productes, vinets molt interessants i molt divertits de conèixer perquè realment ens aporten molt les característiques del terreny on treballen, en aquest cas al Montsant, i que per tant creiem que són molt interessants de cara a tastar coses diferents. Bé, jo ja no m'enrotllo més, espero que us agradi tant les escarxofes com el vinet que us presentem avui. I ja sabeu que, com sempre, ens podeu trobar al carrer Cervantes 76 aquí a Rubí, que tenim, recordar només per aquells que no sàpiguen que tenim pàrquing pels clients, per aquells que vingueu de fora. I després ens podeu trobar tant a les xarxes socials, ja sigui Facebook com Twitter, on allà anem donant notícies i novetats del sector i de tant en tant alguna que altra recomanació. Recordeu que tots aquells que vingueu de part del programa tindreu un petit descompte en aquest producte, en el blau que us presentem avui. Espereu que el disfruteu i salut!